Tot el que hem vist fins ara està molt bé, però coixeja. A tot part li cal una comadrona i al debat constructiu una moderadora. Moderador és un dir, perquè ha de fer molt més que moderar. Intervé, interromp, interroga, resumeix, dona pas, controla el temps, controla l'ordre i controla el contingut. I tot això, però, amb moderació. Abans de començar amb específics, un parell de metàfores per il·lustrar del que estem parlant. La moderadora ha de fer alhora de dinamitzadora i de mediadora conflictual, de maieuta i de policia de trànsit argumental, de presentadora i de conclusora, de notària i de facilitadora. I tot això mentre manté la serenitat i l'ego sota control. En altres paraules, ha de moderar i ha de munyir el debat constructiu sense inserir-s'hi indegudament. Com es pot suposar, el moderador, com a tal, no participa en el debat com a interlocutor, com a debatent. Té, de ben segur, la seva pròpia opinió sobre el tema de debat, però no es tracta que l'expressi o que la defensi. De fet, és preferible fins i tot que la seva opinió no sigui coneguda. Ha de ser imparcial en el fons, però no pas neutral en la conducció del debat. Anem a veure els tipus de funcions que fa el moderador en el debat constructiu. En primer lloc, té una tasca fonamental a nivell formal. Ha de guiar el començament, el plantejament i l'explicació de les regles del joc. Ha de marcar l'estructura a seguir, el temps disponible i repartir els torns d'intervenció de manera equitativa. Ha de procurar que se segueixin les regles, els principis i els valors del debat constructiu. Finalment, ha de resumir i concloure el debat. En segon lloc, té una funció argumental. És important que tothom tingui clar quin és el tema del debat, quines són les definicions que s'estan fent servir i quins són els arguments que empra cadascú. Per tant, és indispensable que la moderadora faci de notari argumental, és a dir, una espècie de repositori d'arguments, de definicions, del qual tothom es pugui fiar. Però cal també que adopti un rol més actiu, és a dir, si algú malinterpreta el tema del debat, si algú s'oblida de les definicions, cal que els ho recordi. A més, probablement la seva funció més important és fer de maieuta. La maièutica és la tècnica que feia servir Sòcrates per conduir l'argumentació amb els seus interlocutors. La idea és que el moderador no cal que introdueixi idees noves en el debat, sinó que, mitjançant preguntes o observacions, extregui dels debatents allò que ja saben o allò que ja poden intuir. Això és especialment important quan apareix una confusió que és un escull que no es pot superar espontàniament a la conversa, o per quan apareix una contradicció important que ningú detecta. La moderadora ha de fer de facilitadora de l'enteniment. Si hi ha un desacord resoluble o un desacord que en realitat no és tal, ha d'intervenir per possibilitar aquest acord. Moltes vegades en el transcurs del debat ja hi ha moltes fal·làcies o molts problemes en els raonaments que orgànicament es resolen per si sols. Però a vegades no és el cas, i aquí és on el moderador, sense excedir-se, ha d'intervenir per cridar l'atenció sobre raonaments absurds, fal·laços, irrellevants o per reformular arguments que a vegades no són gaire comprensibles. En tercer lloc, i finalment, té una funció actitudinal. Com s'ha explicat anteriorment, l'èxit del debat constructiu depèn en bona mesura del clima que hi hagi a la sala i de l'actitud dels participants. Per tant, i una altra vegada, amb moderació i sense excedir-se, cal que el moderador intervingui per preservar la fluïdesa, el bon to i la cortesia en el debat constructiu. Per exemple, si algú fa servir un adjectiu massa carregat o pejoratiu referit a algú altre. Vostè és un indigne! Vostè és un nazi! O si algú interromp excessivament, o si la conversa està evolucionant en una direcció que està augmentant la temperatura. Hauria d'estar tancat a la presó si l'estat espanyol fos un estat democràtic! Té, en definitiva, la complicada tasca de procurar que el debat no degeneri en una discussió, que es mantingui en termes civils i productius i que ningú se'n senti exclòs. La moderadora ha d'intervenir el mínim possible, però és que segurament el mínim possible serà bastant. Alhora, cal que permeti que la conversa evolucioni orgànicament, sense encarrilar-la massa. Però alhora cal que eviti que es desboqui o que s'incompleixin les normes. Una difícil tríada: productivitat, espontaneïtat, civilitat.